I és que avui amb la Laura Borràs podem parlar de Federico García Lorca. El mes d'agost passat va fer 75 anys que el poeta, escriptor, va morir, però nosaltres el volem recordar avui no només per això, sinó perquè la seva obra, diguem que com a dramaturg i com a poeta, per bé que també va adaptar la poesia a la seva obra teatral, és molt important. Exacte, jo diria que Federico García Lorca és un dels escriptors més grans que ha donat la literatura espanyola, i aprofitant l'efemèride, que és trista, òbviament, de la seva mort, que no va ser una mort, hem de dir-ho, va ser una execució. A Federico García Lorca el van assassinar l'any 36. I jo diria que les seves coordenades vitals passen entre dues... Va néixer el 1898 i va morir el 1936, que són 2 anys que per la història d'Espanya tenen una càrrega de profunditat molt important. El 98 perquè és l'any de la pèrdua de les colònies, l'eclipsi de l'imperi colonial espanyol. I el 36, doncs, òbviament, una data de funers records perquè va esclatar la Guerra Civil. A ell s'ha especulat molt sobre el perquè de la seva mort, el perquè de la denúncia. Ell va intentar refugiar-se amb Luis Rosales, intentant aconseguir que el protegissin. S'ha parlat de si se'l va matar perquè era homosexual, si se'l va matar perquè era liberal, si perquè era el fill d'un terratinent progressista. I en realitat és que ell mateix va aglutinar moltes enveges al voltant de la seva persona, perquè tothom que el va conèixer diu que era una personalitat excepcional. Jorge Guillén explica que l'eix motor, el seu mitjà de comunicació, era la simpatia. I ho diu d'una manera, diu, era el seu poder central, el seu mitjà de comunicació amb el pròxim i de complicitat amb les coses. Era el seu geni, era un imant que feia que tot l'atraiés, que es posava la gent a la butxaca irremediablement, que quan algú no el coneixia deia però és veritat que és tan simpàtic, no? Però clar, una persona amb aquest carisma, amb els seus ideals, amb aquell règim, clar, això va ser el... És que ell era una persona que desentonava en el sentit que era excepcional. Jo crec que era una persona brillant, d'un fulgor creatiu, era una criatura meravellosa en el sentit que, vaja, ara ho comentàvem amb el... que la veritat és que la seva força creativa no només es limita a la paraula poètica, que ho travessa tot, perquè jo diria que encara que estigui fent conferències, que estigui fent teatre... Fa poesia, ell. Ell és un poeta, i la poesia li brolla, i la gent deia que, per exemple, el millor era sentir-lo recitar, perquè ell deia que no s'adreçava a un lector, que s'adreçava a un oïdor, a algú que l'estava escoltant. I li deien, però tu t'atreveixes a llegir les teves poesies? Perquè hi ha molts poetes que no els agrada llegir la seva pròpia poesia. Diu, ho faig per defensar-les. Ho fa per, d'alguna manera, acompanyar-les. Es veu que era un prodigi, quan la gent el sentia recitar, era espectacular. Lligat amb aquesta simpatia, que es veu que deia, quan algú no el coneixia, deia, no, se't menjarà. Se't menjarà, perquè és que no hi ha ningú que se li pugui resistir, perquè era una persona irresistible. I jo crec que la seva formació passa molt per aquesta força de la infantesa. Federico García Lorca va ser fill, com hem dit, d'un terratinent i d'una mare mestra que li va transmetre molt aquest amor per la cultura popular, per les cançons, per l'oralitat, aquesta dimensió oral que per ell va ser tan rellevant. I la seva infantesa va ser una infantesa molt feliç. La veritat és que va ser molt feliç. I d'alguna manera allò va anar sorgint al llarg de tota la seva vida. Ell va recuperar aquestes cançons que eren jocs de nens, i jo crec que van tenir tota la vida un equilibri entre la tradició, que això representava, i la reivindicació d'una tradició oral, popular, gitana, andalusa, ell deia que se sentia 100% andalús, i la modernitat. Com era una persona d'aquesta potència creativa que tocava el piano, que composava, que feia dibuixos, que pintava. Penseu que va fer una exposició a Barcelona l'any 27, una exposició... Ara estem escoltant la vessant musical. És ell qui interpreta, en aquest cas, aquesta peça, és ell l'intèrpret a piano, i l'Argentinita és qui canta. Fixeu-vos que és el sabor, diríem, de les coses més populars, del romancer gitano, la reivindicació d'aquestes passions. Són molt importants els símbols en Lorca, la sang, el ganivet, és una poesia molt vital i alhora molt tràgica, sense que això sigui una contradicció. I de la seva capacitat creativa, musicalment parlant, Jorge Guillén diu que hauria estat en el que més hauria excel·lit, i en canvi es va contentar amb ser un intèrpret avantatjat, però es veu que la creació li sortia. Hem encarregat també, a veure si ho podríem veure, alguns dels dibuixos que en les obres completes... Es feia a plomilla, no?
O De què veritat és és això? que tenim dibuixos com aquest, que ara se'ns captura. Aquesta és la portada de les obres completes, que tots 3 volums venen amb dibuixos que ha fet el propi Lorca. Jo crec que potser la gent no coneix aquesta capacitat creativa. Però és magnífic el que fa. Fixeu-vos, aquest quadre és esplèndid. Aquí tenim com un collage, hem fet un collage d'alguns dels seus llibres, de poemes, de Poeta en Nova York, del Romancero Gitano, d'aquestes cançons i poemes per nens, perquè efectivament Lorca és un autor que es pot fer molt proper als nens sota la forma d'aquestes cançons, sota la forma d'aquesta poesia popular, la luna lunera, tot d'expressions que formen part, d'alguna manera, jo he portat aquí el meu primer Lorca, diríem, de quan era petita, no sé quins anys tenia. Ara ja desvario, però aquí veig alguna cosa també del gran masturbador de Dalí. Bueno, és que la relació Lorca-Dalí és una relació important. Sí, molt estreta, però vull dir que ara ho he vist i he pensat en aquella roca que el va inspirar amb ell. Exacte, no, de fet... Aquí hi ha algun dels dibuixos que ell dedica a Dalí, que és com ensenyaves abans. Sí, és que la veritat és que en aquí les obres completes no sé si ho podrem captar, perquè a més són en paper bíblia, perquè aquest home va escriure molt, i aleshores en paper de fumar el tenim aquí. Però són obres, són pintures tremendament modernes, d'una modernitat espectacular. I aquest és un dibuix que va fer, per exemple, de Salvador Dalí. No sé si es pot veure. Aquest que tenim aquí és Salvador Dalí, està fet pintant amb els colors. Salvador Dalí, quan encara no s'havia deixat anar Salvador Dalí amb totes les seves excentricitats, no? Exacte. Però fixeu-vos que tenim un Lorca dibuixant, en aquest cas, que són dibuixos d'una gran modernitat. És una barreja de... També Miró veig, veig algú de Miró, també. Hi ha un estil Giacometti, diríem, és que és d'una modernitat, jo crec que per als anys de les quals són aquestes composicions, és veritablement prodigiós. Es va fer una exposició a les Galeries del Mau, a Barcelona, l'any 27, un any, òbviament, carregat també de força simbòlica, literària, perquè tot un conjunt d'escriptors de la generació del 27 que s'aglutinen per un homenatge que es va fer a Góngora, doncs clar, tenim a Salinas, tenim a Guillén, tenim a Alexandre, tenim a Cernuda, i Lorca va participar. La seva creativitat en la residència d'estudiantes, on va coincidir amb Dalí, una relació diríem, interessant, tèrbola també en alguns aspectes, d'amor i odi, de respecte, però al mateix temps també d'una gelosia creativa. Perquè eren dos caràcters forts que en un moment donat era evident que havien de xocar, no? Sí, i a més perquè Lorca ho envaeix tot. I Dalí també. Sí. També l'escriptura de Dalí, igual com la pintura de Lorca, en aquest cas, o Buñuel. Després s'ha trobat també el guió d'una pel·lícula de cine que va fer, que va deixar Lorca. També El viaje a la luna també és el guió d'un possible llargmetratge. És a dir, que és un home que ho toca tot, tots els pals. I tenim, per exemple, el fragment d'una entrevista que li va fer Palau Fabra, en català, que parla de com es considera que són dos esperits bessons amb Salvador Dalí. Li confessa que aquesta relació... Li va agradar molt que Yerma agradés molt a Catalunya, perquè va dir que li entusiasmava que agradés a la classe menestral catalana. Aquest és per mi el més gran dels triomfs, va dir Lorca. El que suposava la classe menestral. Admirava a Margarida Xirgu, per exemple, com la gran monstre de l'escena. És a dir, que és un poeta total, que tot ho abasta, i jo crec que hauríem d'acabar llegint un fragment de La muerte, El llanto por la muerte d'Ignacio Sánchez Mejía, que va ser un dels símbols de tota aquesta generació, perquè era un poeta, era un torero, que va entusiasmar els poetes per aquesta màxima, entre la suerte o la muerte. Cada dia a les 5 es jugava la vida. Fes de Lorca ara una mica, va. Ara llegiré un fragment que a més ha estat musicat per Ana Belén, per Víctor Manuel, ha estat interpretadíssim, i tenim aquí Alma ausente, que és un fragment d'aquest poema de Lorca, que diu: no te conoce el toro ni la higuera, ni caballos ni hormigas de tu casa. No te conoce el niño ni la tarde porque te has muerto para siempre. No te conoce el lomo de la piedra, ni el raso negro donde te destrozas. No te conoce tu recuerdo mudo porque te has muerto para siempre. El otoño vendrá con caracolas, uva de niebla y montes agrupados, pero nadie querrá ya mirar tus ojos porque te has muerto para siempre. Porque te has muerto para siempre, como todos los muertos de la tierra, como todos los muertos que se olvidan en un montón de perros apagados. No te conoce nadie, no, pero yo te canto. Yo te canto para luego tu perfil y tu gracia, la madurez insigne de tu conocimiento, tu apetencia de muerte y el gusto de su boca,
la tristeza que tuvo tu valiente alegría. Tardará mucho tiempo en nacer, si es que nace, un andaluz tan claro, tan rico de aventura. Yo canto su elegancia con palabras que gimen y recuerdo una brisa triste por los olivos. Ai, Laura, per favor. Que gran era Lorca i que bé que llegeixes, és emocionant, eh?